trobada amb els nois d'aquí de la institut de Lleres, que ens es posava en contacte amb el director de l'institut. Hi ha una puntualització. Sí. D'aquests del 15M, d'aquest grup més majoritari, van sortir diferents grups d'acció. Un d'ells va ser organitzar una cooperativa d'educació. La cooperativa d'educació és d'Incefi i són els que, de fet, dos dels que van venir eren d'aquesta cooperativa i des de la cooperativa ens proposen això que... Es proposen trobar-se amb els nois de costellers, amb els nois d'aquí de l'institut. Diguem, tenir una relació gent gran, gent jove, que parlem entre nosaltres, que ens comuniquem. Efectivament, doncs vam fer una trobada a l'escorxador. La veritat és que no les teníem nosaltres, però clar, a veure, tot això ho explico molt ràpid, però nosaltres dubtàvem, no estàvem molt segures de com aniria allò. Moltes de nosaltres inclús, jo no sé si anar, perquè això no sé com funcionarà amb aquests nois, no teníem confiança. No? I la veritat és que ens va agradar moltíssim. La trobada de l'escorxador per mi va ser interessantíssima, que em va sorprendre gratament, que el que havien muntat ho vaig trobar molt treballat, molt ben buscat, amb molt detall, coses que feien obrir els ulls fins i tot a nosaltres, que més no als nanos que van vindre. Sí que haig de dir que els nanos eren assombrosament ben educats, molt correctes, no sé si tota la juvenalla és aquesta, doncs perfecte, perquè anirem molt bé, perquè els nanos maquíssims. A les converses que vam tindre, a conseqüència d'aquella escenificació que vam fer, de família... Sí, s'havia d'explicar una mica perquè els sí. que no van assistir no... Bueno, ells van intentar fer com una petita escenificació de lo que era una situació de família en el moment actual, amb les tres generacions. I la van definir molt bé i amb molta claretat. Va impactar molt, va trobar molt bo, molt precoç d'això, i la relació que vam tindre amb el grup que es vam fer, perquè quan es vam fer aquests grups... Ah, això, expliquem què va passar. Clar, vam fer uns grups, hi havia dues centones sàpies i una mateixa dels nans nanos, nois i noies, perquè ja tenien quasi, que vam dintre aquests nens, 14 anys, i jo tenia el mateix, va dir que tenia 16 o 17 anys. Jo m'he deixat de tenir dos. Bueno, i llavors van fer com una mica de teatre, una mica d'espectacle. I bueno, cada grup va fer el seu. Que ens comentava la Mercè, el que es va debatre és això, el paper dels joves, el paper de la gent gran, amb ells també després veurem el vídeo com els va impressionar el que van explicar la gent gran, i es van quedar curiosits de com realment hi havia molt de dinamisme i es feien moltes coses des de la gent gran. I de tot això, es va dir de fer una escenificació. No, perdó, es va dir que es podia fer o bé un dibuix, oi? O una imatge quieta o una teatralització. I la majoria van escollir la teatralització, de fet. I és això que explicàvem, que també, bueno, si encara hi era la teatralització, que vam fer l'autobús, me'n recordo, explica-ho l'autobús. El grup érem amb nosaltres. Sí, bueno, resulta que, esclar, després dic, mira, jo m'he trobat en un autobús que el noi posava els peus al davant. I li vaig dir, dic, noi, tu els mòduls els deus tenir tots, perquè veig que no em gastes amb això de posar els peus aquí davant. I esclar, ell em va mirar i diu, això li va dir, dic, sí, sí, que escolta, que segurament anava a sobrar de mòduls perquè no em feia servir mai. Però esclar, jo llavors ja vaig haver de marxar i no es va quedar la substituta, la Mercè, que li diu, llavors el meu grup... Jo què vaig fer? Què vaig fer? No vas interpretar! És que ho vaig sentir moltes artistes. Ho vaig dir perquè jo vaig molt en el tren o en el metro o el que sigui i jo redueixo i dic... Sí, sí, sí. Això era la feina, això era la feina. Sí, sí, sí. Sí, ja ho vam fer. I ho en comptes de tu, nosaltres, que significava el que no és gent jove, tu la gent gran perquè no canviem. Perquè a tu ens sembla que estàs proper a nosaltres. Llavors em vaig disfressar. Llavors jo vaig començar i vam començar a dir que no, el primer que vaig disfressar amb els pantalons, que els hi va fer molta gràcia. Vaig deixar-me amb els pantalons, em van posar una cosa per aquí, em van arreglar perquè fes de gent jove. Una caputxeta. Em van dir que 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 em van dir que
i ells feien la lliure gran, i va ser molt maco. Que sí, que és molt maco. Sortir d'allà, si recordeu, o sigui, a part d'aquesta experiència intergeneracional, va sortir una cosa que va ser molt maca, que era l'obsolescència dels objectes. A tota aquesta feina que fan des de la indústria perquè els objectes es facin malbé en 10 anys, en 5, en 2, depèn dels objectes. No? Perquè en això que ha explicat també la Pepita, tota que es van emportar la iaia, sí, sí, la tele, doncs clar, d'alguna manera és la caducitat dels objectes. I llavors es van tractar dos temes, per una banda, el fet que per això precisament hi ha molta les dones sàvies, o sigui, la gent gran és una gent que té molta experiència, que té molta saviesa i que s'ha de poder escoltar i no és a llançar ni a deixar de banda. Però per altra banda, esclar, també hi havia la televisió, diríem, no? I el perquè els objectes, doncs això, si abans s'arreglaven i es mantenien i donaven, i ara no donen, entre altres coses, perquè ja venen prefabricats perquè no ho vull. I són dues de les grans conclusions a les que es va arribar a aquesta. La presència d'aquests nanos aquí em va impactar moltíssim. Són gent molt preparada, gent que dediquen tot el seu esforç per millorar el món i que, a més, tenen una bona voluntat i ho fan sense cap interès, que crec que els hem d'ajudar amb tot el possible. Em semblava que estaven molt lluny nostra, perquè ja són dues generacions, però la seva presència m'ha demostrat que no, que encara podem fer coses vàlides. I estic disposada a anar-hi tantes quantes vegades vinguin. Gràcies. Però que espero poder seguir continuant i poder recollir totes aquestes experiències d'aquesta canalla que són meravellosos, però meravellosos, i donar-los pues, consells, no, perquè més aviat ens poden donar ells consells a nosaltres i rebre experiències nostres i nosaltres d'ells. Fabulós. Me va quedar encantada de sentir-lo. No vaig poder-hi assistir en totes aquestes grans dues reunions que expliquen les meves companyes. Crec que s'ho tenien que passar molt bé. El que han explicat és fabulós. La joventut d'avui dia n'hi ha molta que no, però n'hi ha molta que està molt ben preparada, i la que està ben preparada jo crec que els hem de mirar d'apujar. Des del meu punt de vista, l'experiència, com totes han dit i com les que ho acabeu d'escoltar ara, doncs va ser molt emocionant, molt emotiva i molt interessant. Però volia ressaltar una cosa que ens hem descuidat al principi, que és que tot això va començar perquè vam citar amb la gent que estava acampada davant de l'Ajuntament. I aleshores aquesta cita no es va poder fer. Recordeu? O sigui, per motius X, entre altres coses perquè era una època com ara, que era l'estiu i tal, i llavors van marxar els nanos de vacances o pel que fos, la qüestió és que no es va poder fer. I això ens va donar una imatge de que això del 15M, doncs a veure què era, perquè és clar, si no venien, si els citaves i no arribaven al compromís, què passava? Però hi va haver una persona del grup que va comentar, i si els hi donem una altra oportunitat? I si els diem que vinguin a explicar-se perquè no van venir o van deixar de venir. Com això es va resultar molt difícil, llavors vam anar a cercar els de Plaça Catalunya. Així va començar tot. O sigui, expliqueu-nos què és, perquè és el que diem, no? De jovent, igual que de gent gran, n'hi ha de tot tipus. I clar, no podem generalitzar ni en un sentit ni en l'altre. Però ens va interessar de conèixer i de saber de primera mà com vivien com vivien la seva experiència els que estaven a Plaça Catalunya, no? O sigui, no amb la nostra mirada, sinó la seva. I no sé com es diu, d'aquells barros estos lodos, o no sé com es diu la frase, però d'allà va venir tota aquesta moguda i l'experiència, lo interessant que ha estat i que està sent. Adéu, adéu. I llavors un pare diu, escolti,
després de la conèixer. Perquè volem dir, sí, sí, perquè no sé com tenir una acció que vaig dir, no? Si sí, s'ha creat una que us trobes pel poble, sí, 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 molt macos, i uns nens molt macos, molt macos. Que van escoltar, va passar molt bé educats. Uns nens... Bé. Més que no paraven de fer preguntes, i aixecar la mà, i interessar-se per coses, i coses diverses. Coses que et sorprenen, no? Que et sorprenen. Coses que et sorprenen, que dius, sí. Per com surto ara? Sí, sí, no, no, i que et dones compte que ells... Sí, que el seu, que el seu, que per molt dona. Que ells pensen, sí, i opinen de les coses, que et dones compte. I a la primera part va ser escoltar-los tot el que ens volien dir, que és la meva vida. I després ens vam dir, ara, vosaltres pregunteu-nos el que voleu fer. I ens vam començar a preguntar per quan eren petites. Ah, sí, i per exemple, no sé, com anàvem vestides. Jo dic, ui, portàvem un vestit, que era el vestit de tota la setmana. Un uniforme. Un vestit de tota la setmana, menys el d'anar a missa el diumenge. I aquí no ens canviàvem tota la setmana. I bueno, les calcetes sí. Sí, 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 sí. I no sé, va ser mal, sí. Va ser mal, home. Però no veus com ho expliquen a l'Auca? Perquè l'Auca diu el mateix que estan dient. Estaves escoltant-les i sempre diu, mira, les àvies són sàvies. Per tant, aquí ja tenen això, si recordeu, això ens va costar un any, d'estar treballant aquest tema, i ho van entendre de tot. Quan Vegas era petit, les muntanyes el van protegir. Ens van dir que a Olesa de Bonesvalls només hi havia un nen, abans. A Vegas 6.000 persones hi ha, però abans 3.000 van estar. Quan petites eren, tan sàvies no eren. Les àvies van preguntar i nosaltres vam opinar. Les dones sàvies van arribar i a nosaltres ens van preguntar. Un cinema vam demanar i les dones sàvies ens van escoltar. Un pipicant vam proposar i les dones sàvies s'ho van apuntar. Una festa de l'aigua volem i gràcies a les dones sàvies ho tindrem. Excursions farem i a la natura jugarem. La seva infància ens van explicar i a nosaltres ens va interessar. Fixeu-vos si és el mateix que hem dit ella. El mateix consell de les dones sàvies ha sigut sempre això, un procés. O sigui, comencem a fer coses i a mesura que anem fent coses en van sortint d'altres. Jo la veritat és que sempre us ho he dit, per mi és un grup que, com dieu moltes de vosaltres, veniu aquí i després sortiu engrescades. Jo és que ja hi vinc d'engrescada, perquè és que ja sé que us vinc a veure i és veritat, estic contenta de venir, perquè són aquests grups que són positius, tot i que evidentment passem moments d'altes i baixes, perquè a més també és un grup doncs, que moltes vegades no tothom pot venir perquè o bé té el company malalt o la pròpia persona no està bé, vull dir que són grups que fluctuen les persones. Però vaja, hi ha un nucli duro que es diu que sempre està aquí. Jo us vull donar les gràcies a vosaltres per tot el que m'heu donat tots aquests anys.